a la illa de Lesbos és una illa que fa frontera amb Màcia. Allò està controladíssim. Està, està en el Costa, està Frontex, estic convençut que la OTAN controla aquella zona de, de frontera perquè és una zona conflictiva o pot arribar a ser-ho. I després, gràcies a, a la tasca del, del periodisme eh, i, i de, de l'activisme de la gent, se sap de sobres el que està passant. Veure que que no només un país, perquè no és només Síria, és, és Síria, és Iraq, és Afganistan, eh, hi ha gent d'arreu de, del món, sobretot els països eh, propers a Síria, que estan en guerra, estan en guerres civils des de fa més de 27 anys, quan, arriben, quan, arriba, quan arriba la gent, sobretot els de Síria, que és els que ara estan patint els bombardejos, arriben i et diuen, ai, estic aquí, estic content, tu els hi dius que el que els hi queda dintre d'Europa no és gens fàcil, perquè el que està passant a Europa ja ho sabem, i la resposta és que, que almenys aquí no plouen bombes quan algú et diu que almenys aquí no plouen bombes i que se sent segur és que allà i l'única culpa que tenen és que en el seu país hi ha una guerra civil, una guerra molt cruel, i l'únic que volen és estar en un lloc on, on no els matin. Però és que durant el camí eh, bé, abusen d'ells tot el que poden eh, i els enganyen perquè ells creuen que faran un viatge amb una embarcació segura i amb no més de 15 persones. Per tant, ells Veuen bé pagar 1200 dòlars, 1500 dòlars per fer aquesta travesia. El que no saben és que quan arribaran allà els obligaran a pujar en aquelles, en aquelles embarcacions de goma i els exposaran a, a, a un camí on la mort té un, té un percentatge molt elevat de que, de que passi. Les persones quan surten del seu país ja, ja estan en mans de traficants. Uh, i l'organització que tenen aquests, uh, els traficants de persones és brutal. Quan la coneixes no te'n fas creus de, lo que, de, de com ho fan, però és que ho fan perfecte. Ho fan perfecte en, termes amb organitzatius. Moltes vegades és aquí eh, uh, veiem mares amb fills, amb nens, amb nens petits, que, que, hostia, que els veus que pugen a, a, una d'aquestes embarcacions i penses hòstia, com de desesperada està una mare eh, uh, per posar en risc d'aquesta manera la vida del seu fill, que és el que, allò que més estima la vida, oi? no és així. Una mare quan arriba allà i veu les condicions amb les, amb les que ha de fer aquest trajecte diu que no, com, com qualsevol persona normal faria. Uh, però ho acaba fent i ho acaba fent perquè estan obligats, perquè estan obligats, perquè el mafiós vol cobrar els diners que, que estan esperant per cobrar. No? Al final és tot, és tot un negoci, eh, és, és una bogeria i, i, intentar entendre i intentar entendre el per què passa és molt difícil, però és el que està passant. L'arribada d'embarcacions eh, depèn molt dels dies, però al final tu pots fer una mitja i saps que de mitja, al principi parlàvem d'una mitja de 20 embarcacions per dia, amb 50 persones a dintre de, de cada embarcació, són 1.000 persones fàcils, ara hem augmentat aquesta mitja tranquil·lament, estarem amb el doble, estem amb 40 arribades per dia, segur, eh, són 2.000, 2.500 persones, i quan no fan servir embarcacions grans, embarcacions grans són com les golondrines que tenim aquí al Port de Barcelona, perquè m'entengueu, carregades amb més de 300 persones, que el que fa això és eh, transmetre una una falsa sensació de seguretat a, la, a les persones que hi pugen, que són obligades a pujar, també també cal remarcar-ho, perquè pensen que amb una embarcació d'aquest tipus és eh, és més és més segur fer el trajecte, però no no és així, és igual d'insegur i no només això, que com la carreguen més, tenen el risc de de que aquesta embarcació eh naufragi, naufragi, no? Al final sabem a lo que anem, sabem a lo que el que ens estem exposant i sabem que no anem allà a salvar el món, però sí anem allà a intentar intentar salvar les màximes vides que podem, que per això que per això som socorristes i el nostre ofici és aquest.